La memòria d'un país. La història de Catalunya animada. A la perifèria de l'imperi, del segle XVI al segle XVIII. Ferran II d'Aragó i Isabel de Castella, els reis catòlics, es van casar l'any 1469. El matrimoni va suposar la unió dinàstica de les corones d'Aragó i Castella, que van conservar les seves pròpies lleis i constitucions. En morir Ferran II, el va succeir el seu net, Carles I, del casal d'Àustria, que va heretar un imperi que s'estenia per tot el món. Catalunya era, aleshores, un territori perifèric, despoblat i poc rellevant. Tot i això, durant el segle XVI va començar a viure un lent però constant creixement demogràfic. Econòmicament, la situació del Principat era precària. El camp català es caracteritzava per l'autoconsum, l'escàs desenvolupament tècnic i uns rendiments baixos i irregulars. Malgrat això, algunes regions van començar a produir conreus més atractius, com la vinya, que durant el segle XVII progressarà gràcies a l'exportació de vins i aiguardent. La fràgil situació econòmica va multiplicar la presència de malfactors. Els bandolers, amagats als boscos de l'interior, assaltaven les masies i els viatgers. Mentrestant, els corsaris i els pirates assetjaven els mars i les costes catalanes. L'Església Catòlica va dictar una nova moralitat a mitjans del segle XVI amb l'objectiu d'enfortir el catolicisme. La Inquisició va revifar el fanatisme i la intolerància contra les altres religions i va impulsar la censura de llibres i la cacera de bruixes. En el terreny artístic, el Renaixement italià va penetrar el Principat i durant un temps va conviure amb l'estil gòtic, com mostra el claustre menor de la cartoixa d'Escaladell. Durant el segle XVII, a causa de les guerres amb França, Catalunya es va convertir en una terra d'allotjament de soldats. Els abusos contra la població eren constants. La indignació popular va culminar amb un alçament que es va estendre fins a Barcelona. El 7 de juny de 1640, centenars de segadors van assaltar residències de funcionaris reials i van matar el virrei. Els fets, coneguts com el Corpus de Sang, són descrits en una cançó popular, Els Segadors, que des de 1993 és l'himne oficial de Catalunya. La revolta va provocar una revolució política per part de les institucions catalanes que es van aliar amb França. El 1652, Barcelona va capitular davant les tropes castellanes i el 1659, amb el Tractat dels Pirineus, el rei Felip IV de Castella va cedir l'actual Catalunya Nord a França sense consultar les Corts Catalanes. L'any 1700, el monarca Carles II va morir sense descendència. Poc abans de morir, va designar com a hereu Felip d'Anjou, fet que va desencadenar un conflicte internacional, la Guerra de Successió Espanyola. Europa es va dividir en dos bàndols, els partidaris de Carles d'Àustria i els del Borbó Felip d'Anjou. La decisió de proclamar el rei Borbó no agradava a mitja Europa, ja que suposaria la unió d'Espanya i França i la creació d'una superpotència mundial. Catalunya, juntament amb els altres territoris de la Corona d'Aragó, es va posicionar a favor de l'arxiduc Carles, rebel·lant-se contra Felip V l'any 1705. Reberen el suport del Regne Unit, les Províncies Unides dels Països Baixos, Savoia i d'alguns estats del Sacre Imperi Romano-Germànic. La Corona de Castella, aliada amb França, va prometre fidelitat a Felip V. La desfeta austriacista després de la Batalla d'Almansa, el 1707, va provocar la caiguda dels regnes de València i Aragó. La progressiva retirada dels suports internacionals va deixar Catalunya com a últim reducte antiborbònic. El 1713, Barcelona i Cardona eren les úniques places fortes que quedaven. Després d'un llarg setge, Barcelona va caure l'11 de setembre de 1714. El castell de Cardona, l'última fortalesa que resistia, va capitular el 18 de setembre, una setmana després. En reivindicació d'aquests fets, l'any 1980 s'institucionalitzà l'11 de setembre com a Diada Nacional de Catalunya. La pèrdua de la guerra va comportar l'inici d'una dura repressió, l'abolició de les institucions catalanes i la promulgació dels decrets de nova planta, que consolidaran el règim absolutista.